Hola, nens i nines! Avui vos contaré un conte. Mireu, el millor dormilega del món. Diu així. De bon de matí, en el cor de la jungla, el peresós dorm com una soca. Ja fa estona que els altres animalets s'han aixecat, han berenat i han començat a fer coses. Però ell dorm que te dorm. Mireu el guiopard. El guiopard, cor que correràs, s'entrena per ser el més veloç. L'elefant es bufa que es bufegaràs, s'entrena per ser el més fort. El cangur salta que saltaràs, s'entrena per ser el millor saltador. I el mico, gronxa que et gronxaràs, s'entrena per ser el més àgil. Mentrestant, ronca que roncaràs, el peresós està estirat a la seva hamaca. Aquest peresós té un os a l'esquena, diu el guiopard. Tot el dia jeu, diu l'elefant. Tot el dia que escalfa la hamaca, diu el cangur. Au, vinga! Lleva grandolars, li diu el mico, que aquí tots entrenant de valent. Per què no fas tu alguna cosa? El peresós obre un ull a poc i diu: Mico, com que t'agrada tant entrenar de valent, per què no proves d'aixecar els pesos de l'elefant? Ja ho faré, ja, diu el mico. I ja el tens que fa força, fins que... Patapam! Cau de cul. Ai, quin tit de riure que se fa l'elefant. Elefant, li diu el mico tot empipat. Tu que te'n rius de mi? Per què no proves de saltar com el cangur? I això està fet. I mireu-lo. Ja el tens que bota i bota, fins que... Catacrac! Cau de cul. Ai, quin pit de riure que fa el cangur. Cangur! Li dius l'elefant tot empipat. Tu que tant te'n rius de mi, per què no proves de córrer com el guiopard? I sí, ja el tens el cangur que s'enfila damunt la màquina de córrer del guiopard. Però... Patapum! Guiopard, s'empipa el cangur. Tu que te'n rius de mi, per què no proves d'engronxar-te com un mico? I mireu el guiopard. Ui, ja tens el guiopard que s'engronxa. Oi. I patapaf! Ai, els quatre atletes han quedat ben acalorats, ben cansats i ben empipats. Això no té cap ni peus, criden. Qui és que ha organitzat aquest embolic? No, jo no he estat, diu el guiopard, jo estava ocupant, corrent. Ni jo, diu el cangur, jo estava ocupant saltant. No, ni jo, li diu l'elefant, jo estava ocupant aixecant pesos. Jo tampoc, diu el mico, estava ocupant gronxar-me. Així doncs, la culpa deu ser... del peresós. Grandolars, li diuen els animals. Aquest embolic és culpa teva. Peresós. El peresós obre un ull i diu: No és culpa meva. Jo també m'estava entrenant per ser el millor. El guiopard és el més veloç. L'elefant és el més fort. El mico és el més àgil i el cangur
és el millor saltador. I jo sóc el millor dormilega. Llavors el peresós fa un badall així de gran, s'estira tot ell i comença a roncar. I conte contat, conte acabat. I unes bomballetes si vos ha agradat. Adeu!